en silver medal, por el alumno Gordán, a ver, Turmina Espacial. Bé, aquí estem a les instal·lacions de, que fa dues setmanes van ser la clau de l'èxit de la meva medalla de plata. També des d'aquí m'agradaria donar les gràcies a tot l'equip de fitness integral i concretament a en Xavi García per l'ajuda que ens han ofert durant aquests últims 4-5 mesos finals de la temporada, que realment han sigut molt exitosos i he pogut aconseguir les millors temporades de la meva vida a nivell esportiu. Per tant, des d'aquí doncs, dono totes les gràcies a fitness, a la gent que ens ha seguit, i que esperem que l'any que ve doncs, ficar-nos una altra meta igual o més important que aquest any. Moltes gràcies.